Avui parlem d'un projecte educatiu anomenat STEAM, que en les sigles en anglès vol dir Science, Ciència, Technology, Tecnologia, Engineering, Enginyeria, Arts, Art i Mathemàtics, Matemàtiques. Aquest projecte STEAM vol dotar els alumnes i les alumnes de competències per a l'alfabetització tecnològica, el treball per projectes i equips, l'interès per les matemàtiques i les ciències, la descoberta de la presència de l'enginyeria en el món que ens envolta i també vol trencar estereotips socials. En definitiva, un projecte que vol capacitar els joves per a que puguin esdevenir adults amb competències i treballadors qualificats en aquests àmbits. Un projecte que estan duent a terme alguns centres, encara pocs. Avui parlem amb un d'aquests centres, l'Institut Torre Vicenç de Lleida. Saludem la seva directora, Xus Castro. Què tal? Bon dia. Bon dia. Vosaltres, Xus, com és que us vau interessar en voler participar d'aquest projecte STEAM? Per què vau pensar que seria una bona opció pel vostre centre? Doncs bé, el nostre institut ja té una tradició en aquest treball de la ciència, de la tecnologia, de les matemàtiques, de les arts. De fet, nosaltres teníem un projecte anteriorment que es deia Univers Biotech, que era un projecte que girava al voltant d'aquestes disciplines. El curs passat, des del Departament d'Educació, es va fer una convocatòria per a dur a terme el projecte d'innovació STEAMcat. Nosaltres ens hi vam presentar i som l'únic centre de secundària de la zona de Lleida ciutat, que va ser seleccionat. Per tant, nosaltres estem duent a terme aquest projecte STEAMcat amb un nom propi de projecte de centre, que és el Univers STEAM. Hem dit que les sigles STEAM vol dir Ciència, Tecnologia, Enginyeria, Arts, i també per això han volgut convidar en aquest programa a la professora de dibuix de l'Institut, com és la Meritxell Miret. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Per què és important el disseny i el gust per l'art en aquest projecte? Bé, en aquest projecte i en tots és important el disseny perquè arribi a tothom, l'art perquè és un mitjà d'expressió, que avui dia es treballa poc, però sovint nosaltres el veiem a nivell de publicitat i en tot l'àmbit de les xarxes socials, i de fet els nostres alumnes cada vegada estan més implicats però no tenen la consciència del que fan, i hem de saber una miqueteta el per què ho fem, com arriben aquestes imatges i el tractament que els hi donem. A partir d'aquí, en aquest disseny, doncs, els alumnes treballen i poden fer arribar el seu missatge tal com ells conscientment volen que arribi. Doncs aquest missatge també important que dona l'aspecte que tenen les coses, el disseny i com arriba al qui ho està mirant, però sense perdre de vista que tot projecte té una finalitat, com la finalitat del que voleu treballar aquest mes de novembre amb l'STEAM ambient, diguéssim, relacionat amb el medi ambient i amb el reciclatge. Per què aquest projecte? Doncs bé, nosaltres pensem que cal fer alguna cosa en relació amb els objectius de desenvolupament sostenible i comencem a treballar-ho a l'Institut. A l'Institut, dintre del nostre grup d'aula d'aprenentatge compartit i treballant també amb les STEAM, es comença a pensar què podríem fer per a fer un institut més sostenible, però passar una mica més enllà de l'institut i anar fora de les aules, un barri més sostenible, un entorn més sostenible. A partir d'aquí comencem a parlar amb diverses entitats del barri i també amb l'Ajuntament i a poc es va gestant aquest projecte STEAM Ambient. Doncs aquest és el barri de Balàfia, per la gent que no coneix l'Institut Torre Vicenç, i justament amb aquest projecte STEAM Ambient té l'objectiu de fomentar la consciència sobre el reciclatge per contribuir amb això, a tenir un entorn més net i un món més sostenible, que aquest és l'objectiu, un dels objectius del mil·lenni. I això es farà a través d'una aplicació de mòbil, una app dissenyada per alumnes d'aquest centre, i avui ens acompanyen dos d'aquests alumnes. L'Àngel Térmens, què tal? Bon dia. Bon dia. I el Raül Cases, bon dia. Hola, bon dia. L'Àngel fa primer de batxillerat i el Raül tercer d'ESO. És a dir, aquí les edats van des dels 14 als 16. Llavors, vosaltres sou dos dels que vau dissenyar aquesta aplicació de mòbil. Com va sorgir la idea i com s'entenen persones de diferents edats i cursos? A veure. Aquesta idea sorgeix d'una necessitat que detectem els mateixos alumnes, que és el fet de que a l'institut no hi havia
l'entorn no era prou sostenible. De fet, ho vam detectar, només sortint al pati ja es veia que els alumnes mateixos i fins i tot alguns professors no eren prou curosos amb el fet aquest de reciclar, de fer-ho més sostenible tot. Llavors, què passa? Que ens proposen de fer un projecte, i aquest projecte, amb la motivació d'una aplicació que havíem de fer per l'M-Schools, vam decidir fer una aplicació que motivés els alumnes mateixos de l'institut a ser més sostenibles. Val? I com és que implica des de primer a tercer d'ESO? A veure... Bé, perquè principalment es vol conscienciar ja des de bon principi la necessitat que tenim de ser, en general, més sostenibles, d'ajudar a que el barri sigui més verd. I, per tant, des del propi professorat com també des del propi alumnat, concluïm que això s'ha de començar a ensenyar des del principi. I clar, aquí tenim un alumne de tercer d'ESO, i això comença a primer d'ESO, directora? Exacte, això comença a primer d'ESO, els alumnes de primer d'ESO també hi prenen part activa i s'estendrà a tot l'institut. De fet, estem preparant una gincama Estim Ambient, en la qual presentarem tot aquest projecte i participarà doncs, tot l'alumnat de l'institut. Bé, doncs el disseny, vosaltres sou responsables també del disseny? Sí. I aquí, evidentment, la professora Miret ha tingut, suposo, molt a veure. Com se us va ocórrer? Ja sabeu fer vosaltres apps? Com és que gent de 14, 13, 17 teniu idea de fer una app? A veure. Doncs això és fàcil perquè, de fet, a l'institut treballem molt la programació d'aplicacions amb llenguatge més visual, que vindria a ser l'App Inventor, l'Scratch, i la nostra aplicació, de fet, no està feta amb App Inventor perquè el que preteníem nosaltres és que pogués arribar a més expectació, podríem dir. I ho vam fer amb Thunkable, que és una plataforma per fer aplicacions, també amb blogs, que és més visual, i que pot arribar tant a iOS com a Android. Per tant, és per qualsevol mòbil. Val, per tant, vosaltres ho teníeu per la mà de poder dissenyar aquesta aplicació. I com funcionarà? És a dir, quin és el funcionament que tindrà per tal d'aconseguir l'objectiu de millorar el reciclatge? Doncs bé, és una app en què tu vas diàriament fent accions sostenibles. I a base de fer accions sostenibles vas guanyant punts verds. A veure, posa'm un exemple. Per exemple, si tu compres una llauna i la tires al contenidor adequat, aleshores guanyaràs punts verds. I com ho sabrà l'app? M'hauré de descarregar l'app i dir-li «Ei, he tirat això al contenidor correcte». Sí, de fet, la llauna és el contenidor verd? Per cert, no, és el groc, no? De fet... Tenies mal punt, ara. Llavors, te donen un punt o te donen 2 punts? Te donen un punt. Un punt. De fet, funciona... Nosaltres li diem una mica... És com un Pokémon Go sostenible. Vale? Tu et descarregues l'aplicació, et fas el teu propi compte que va amb Gmail i tu has d'anar movent-te pel barri, per l'institut i buscant punts verds, que són punts on tant hi pot haver basures com recollides d'envasos que són difícils de llançar, etc. Llavors, tu busques aquests punts i hi hauria un punt verd de la nostra aplicació. Llavors, tu escaneixes un codi QR que hi ha amb la càmera mateixa de l'aplicació i la registra. Llavors, si ella assimila que tu has escanejat un codi QR que estigui bé, et porta a fer una foto, i aquesta foto és tu llançant un envàs al contenidor groc. Correcte. Llavors, si veu que està ben... transporta com amb una petita enquesta sobre sostenibilitat, i si veu que està bé, llavors te suma un punt. I llavors un punt és bo i 2 és dolent? No, 2 punts també és també bo i 3 també, perquè aquests punts, de fet, estan pensats per poder-los intercanviar a la pròpia realitat dins de l'institut, i més tard tenim pensats com hem dit abans, que l'institut està parlant amb la paeria i tot això, per fer de fet tenim convenis, però de fet el que volem és que aquests punts es puguin intercanviar, per exemple, per ofertes als comerços que tenim conveni, com vindria a ser el Consum, com vindria a ser el Plus Fresc. Que ho puguis intercanviar per productes a comprar en aquests supermercats? Sí. Llavors, vosaltres això ho plantegeu en tot el barri. Tu m'estàs dient punts verds on hi haurà codis QR, els quals tu hauràs de baixar-te, a partir d'aquí podràs interactuar. Tot això implica, evidentment, que tu puguis instal·lar aquests codis QR en aquests punts
de la via pública. Com està aquest projecte, directora? Això ja s'està, m'imagino, parlant amb la paeria, m'ho heu dit abans, però s'està instal·lant això ja? De fet, encara no s'ha instal·lat, s'estan fent totes les gestions, això es tira endavant, està en marxa. El que estem fent ara és la primera posada en pràctica del projecte a l'institut i de cara a la primavera el que tenim programat és que ja pugui estar instal·lat al barri. Doncs clar, perquè primer funcioni entre l'alumnat i després es pugui extendre fora. Clar, perquè aquest nivell tecnològic per amb ells és molt fàcil, però per la gent del barri potser també ho és de fàcil, però s'ha d'haurà d'aplicar, perquè com deia la professora Miret, sí que avui en dia tot és tecnologia i tot és disseny, però potser ens costarà una mica d'ensenyar-li a la padrina o al padrí que tenim al barri de Balàfia, no? Bé, podria ser que ens costés, el que passa que d'aquesta manera també impliquem la família. I com que hem dit que l'educació és de base, doncs és important que els nets també puguin ensenyar als seus avis i tot l'entorn familiar com això s'utilitza i alhora implicar-los a tots amb la sostenibilitat i la millora dels residus. No sé si el barri de Balàfia és especialment poc net, suposo que com la majoria que ho podríem considerar, no? Però sé que tinc entès que per arribar a la conclusió de com millorar el reciclatge heu fet primer un estudi, una prospecció. Una prospecció de quin és el nivell. L'heu fet també vosaltres? Sí, l'hem fet nosaltres, de fet. Vinga, i com l'heu fet? I expliqueu-me com ha anat aquest estudi. Primer et planteges doncs, això s'està fent bé? Llavors, clar, nosaltres vam dir, no està bé del tot. Llavors, després d'això, doncs podríem dir que vam fer el redactat propi del projecte i vam posar el que ve a ser proves fotogràfiques, com vindria a ser tant del barri, perquè també vam fer una visita al barri sencer, i de l'institut. Això s'està fent bé en el sentit de s'està col·locant el residu de paper al lloc adequat, el residu de vidre al lloc adequat, o més aviat doncs, es deixa per fora, no? O fins i tot hi ha prou papereres, hi ha prou contenidors. Això tant a dins del centre com a fora? Tant a dins del centre com a fora. I la conclusió? Doncs que no. No. I per això d'aquí ve el fer aquesta aplicació i aquest projecte sencer relacionat amb la sostenibilitat. I en aquesta gincama, què és el que es pretén? Millorar el reciclatge, que la gent sigui més conscient o anar una miqueteta més enllà, directora? Bé, és millorar el reciclatge, però en realitat és millorar la sostenibilitat general. Tant dins dels... Bé, ara començarem per l'institut, però després abarcant-ho doncs, a tot l'entorn més proper. Conscienciar a l'alumnat i que l'alumnat sigui també una via per conscienciar les famílies i per fer aquesta mena d'efecte de taca d'oli. Hem parat aquest projecte amb la directora de l'Institut Torre Vicenç, la Xus Castro. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. També n'hem parlat amb la Meritxell Miret, que és professora de dibuix. Moltes gràcies. Gràcies. I amb els alumnes que han participat en el disseny, l'Àngel Térmens i el Raül Cases. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. I que tingueu molta sort. Gràcies. Fins una altra.